aquesta coreografia, si se'n pot dir coreografia d'això, és un moviment, diguem, una mica descriptiu, una mica. Hi ha gestos que els fan les solistes i gestos que els fan els cors. Us faré només els gestos que fan els cors, d'acord? Aquest és el peix, estic en el número 69 d'assaig, compàs 58, si no m'equivoco, que diu: aquest és el peix que ha mossegat la cinta que sosté la clau. Aquest és el peix que ha mossegat la cinta que sosté la clau del jardí de la reina. El número 71 d'assaig, compàs 68. Aquestes són les mans que han fet ombra als ulls que brillen com el peix, etc. Doncs diu: aquestes són les mans que han fet ombra als ulls que brillen com el peix que ha mossegat la cinta que sosté la clau del jardí de la reina. El número 72 d'assaig, aquest és el cabell que han pentinat les mans, però només fem el gest del cabell. Aquest és el cabell que han pentinat les mans, baixem els braços i llavors comenceu a cantar els cors per separat. I aquest moviment s'ha acabat i només fem del jardí de la reina. Cada vegada que fem el jardí de la reina, fem aquest gest. Del jardí de la reina. I al final s'acaba amb el jardí, no, s'acaba amb aquest gest, però fent naranà. Naranà, naranà, na. El jardí de la reina. Ara ho fa, ho canta la solista, i la solista farà el gest, però els cors no fan res. Solistes. I a partir d'aquí, cada vegada que diguem el jardí de la reina, fem el gest. L'he fet tard ara, eh? Ja podem passar al final de la cançó amb el text naranà, naranà.